Arranca el partit al nou molt bé. Allà va Xistet, Gonzalo entra el primer, busca el segon, el cap de Quintana la despeja, li cau Antillaque. La guerra, Antillaque que busca sorprendre des a les mans de Girona. Ahí que ve Xisbert, la deixa per a Faust, Faust l'aguanta la pilota, jo crec que li ha fet falta, Faust l'han agarrat, però l'àrbitre no ha vist res. Ahí està la lluita de Fluixà, i va, Granell, com ha deixat el braç, el valor per a Mateu, cuidado que n'hi ha contra, allà va Mateu, continua Mateu, xuta Mateu, de la trajectòria. Mare meva, que parada acaba de fer Vicent Xis, el porter de la Unió Esportiva de Vicent Dolç. A veure si és... allà va Borja, la tanca moltíssim, el valor que el toca Arturo i Espert. Si és Forner la tancarà, si és Borja s'obrirà, allà va Forner directament a porteria, tranquil·lament a les mans de Vicent Dolç. L'àrbitre que pita ara al final d'estos primers 45 minuts. Arranca esta segona part. Allà va Ximo Forner, defensa mixta de l'Alzira. Valor el primer tall, el Calla Gomis, Antillaque, perdó, l'enganxa, i valor que acaba, està al fora joc. Havia marcat el remat de cap Mateu, pilota per a David Fas, que se'n ve cap al centre, la deixa de cara per a Ximo Forner, que xuta directe a porteria. Valor desviat, primer xut a porteria de tota la segona part. Allà va David Fas, Osca que busca el segon pal, Agore Torrent, la torna a ficar dins de l'àrea, i té que arribar Vicent. Perfecte el porter de la Unió Esportiva Alzira. Quique Torrent, en banda per a Ivan que prepara la centrada, la rosca d'Ivan és bona, la toca Mateu, el valor que arribarà a Tendillo, estava en posició reglamentària Tendillo que prepara la passada dins de l'àrea. La recupera Mareñán al mig del camp, cuidado que la passada és bona per a David Fas en banda per Arturo, Arturo fa la centrada dins de l'àrea, la toca i palometa, s'ha tocat Mateu i palometa de Vicent Dolç. Valor per a Quique Torrent, que torna a col·locar la pilota en l'àrea, ja va Vicent. Ve Vicent Dolç per a fer-se en el valor.